Què és la biodiversitat marina? Potser el primer que ve al cap és això. Però saps quins són els organismes que en realitat aporten més a la biodiversitat marina? Els microorganismes! Sí, n'hi ha milions de milions i només es poden veure mitjançant sofisticats aparells i avançades tècniques d'observació i d'identificació. Però què és la biodiversitat? La biodiversitat és el conjunt de tota la vida que hi ha en un indret determinat. Gens, espècies, metabolismes, processos ecològics, hàbitats... Però un zoo té una gran biodiversitat perquè té diferents organismes, però no és un ecosistema que funcioni, perquè no interactuen entre ells. Els ecosistemes que funcionen són aquells en què els elements estan connectats, és a dir, que interaccionen entre si. Llavors, diversitat és tot el conjunt d'espècies en un ecosistema i que interaccionen entre si. I quina és la importància de la diversitat? Imagina un grup musical en el qual tots toquessin exactament igual el mateix instrument. La millor opció per a un ecosistema és tenir diversos individus amb diferents capacitats que interactuïn entre ells. És important entendre les característiques dels organismes i les interaccions entre ells, per tal d'identificar qui és o no indispensable pel funcionament de l'ecosistema. L'home està canviant el món i hem d'entendre fins a quin punt i com afecta la diversitat. És a dir, estem canviant el seu funcionament i moltes vegades cap a pitjor. I és clar, encara només pensem en els grans organismes com els afectats o els implicats, però on es troba realment la major part de la diversitat del planeta? Els microorganismes marins. Sí, són molt petits i per veure'ls i entendre'ls farem un superviatge des de l'espai exterior fins a un univers pràcticament desconegut. Va, som-hi! Aquest puntet és la Terra a 100.000 quilòmetres de distància. Ja ens sona una mica més, oi? Hola, terrícoles, venim en son de pau, entrant a l'estratosfera, preparats per aterrar. Houston, ja som a casa. Ei, vigila! Ups, perdoneu. Que xulo! Ui, no em toquis. Hola! Però tu qui ets? Uau! Benvingut a Sea Dance! Aquests microorganismes conformen una xarxa tròfica i cadascú té la seva funció. Uns produeixen menjar i els altres se'l mengen. Descobreix com interactuen entre si, qui menja qui necessita qui i qui ajuda qui. Selecciona un microorganisme a la vegada, balla i genera vida. Fixa't bé, les teves accions com a humà tenen conseqüències. Balla amb els microorganismes de Sea Dance i ajuda'ns a portar el ritme de l'ecosistema marí.